Gràcies, senyor alcalde. Senyores jurades i senyores jurats, no tenim diners per a pagar-ho tot. No en tenim. No en tenim. Ni amb les pujades de la pressió fiscal dels darrers anys, ni amb la retallada de serveis, ni posant preus públics a coses que abans eren gratuïtes. No arribem. No hi ha diners per a que tot el món cobre quan li toca cobrar. I per això s'han de marcar prioritats. És senzill d'entendre. El PSOE i el PP van modificar la Constitució en el seu article 135, garantint que els primers que havien de cobrar eren els bancs, condenant així a no cobrar o a cobrar amb retard als autònoms, a les empreses locals, a les grans empreses, als proveïdors en general. Davant dels incompliments dels pagaments per part de les administracions, es va publicar aquell decret de pagament a proveïdors i se deixava fora les organitzacions no governamentals amb les que les administracions ens havíem compromès. Cada cop que legislem, baixem un esglaó, deixem fora els més dèbils. Primer les empreses, després les ONGs, i anem sempre oblidant-nos dels més dèbils. Nosaltres ho volem fer al revés. Si no hi ha diners per a tots, si no n'hi ha diners per a tots, nosaltres volem que siguin els bancs els últims en cobrar, per moltes raons. Bancs que segueixen presentant grans beneficis al final de l'any en la situació econòmica que tot el món entenem, bancs que paguen sous multimilionaris als seus dirigents, bancs que compren, com deia la senyora Carreras, els diners públics molt baratos i els presten cars, bancs que sense cap sentit de la responsabilitat deixen al carrer a famílies i famílies, bancs que condonen préstecs als partits que voten a favor de que ells tinguen privilegis a l'hora de ser els primers en cobrar, bancs que veuen que en alguns pocs casos acaben condemnant algun dels dirigents, però no passa res, l'amnistia a un govern socialista o a un govern popular, i si volen que parlem de les caixes d'estalvis, doncs parlem, han gaudit d'idèntics privilegis, fins que han estat arruïnades per administracions com la Generalitat, que la gastava com a caixa B, o han desaparegut perquè el Consell d'Administració estava trufat de polítics de partit que han pres decisions, i sindicats, etcètera, pres decisions contràries a la pràctica econòmica i bancària. Doncs bé, nosaltres diem que aquest sistema, en el seu conjunt, està corrupte, moralment corrupte, al marge després de les qüestions de finançaments il·legals, de sobres, que això ja ho determinarà un jutjat. Nosaltres diem que moralment el sistema està corrupte perquè premia a uns pocs en detriment d'uns molts. I volem alliberar aquests diners que el Partit Popular i el Partit Socialista volen que tornen a la banca per seguir alimentant un sistema que castiga l'economia real i nosaltres no volem. Els bancs no donen crèdits a les empreses, les administracions paguen amb retards indecents a les empreses no poden seguir finançant les administracions, tanquen, presenten EROs, acomiaden els treballadors i després des de l'administració se'ls diu que són les empreses les que han de crear els llocs de treball, però és el sistema sostingut per vostès el que destrueix i fa inviables les empreses. Aquesta és la nostra lectura d'un món complex, complexíssim. Els deutes s'han de pagar? Sí, però només si són legítims. I el deute il·legítim no és una ocurrència de la senyora Carreras, com bé ha dit, ni meua que ho estic defensant en aquest moment també, sinó que és un complex jurídic, complicat, però en una llarguíssima trajectòria, i si parlem del deute odiós que deia la senyora Carreras, ens en podem anar fins i tot a Mesopotàmia, que és la primera vegada en què es va aplicar. Hi ha una base jurídica i sòlida per dir el que estem dient. Existeix la base, se podrà compartir o no podrà compartir, però insistís que això no és una ocurrència i els vull recordar, a més, que el que diu aquesta moció no és que no paguem. Així no proposem no pagar, llegin-la bé, no proposa Esquerra Unida no pagar, sinó iniciar un expedient judicial, prendre una determinació política avui i així, i en base a aquesta concepció que aquest deute és il·legítim, iniciar un procés judicial. És el que diu, no diu que deixen de pagar als bancs. La disjuntiva, per tant, no és entre legalitat i il·legalitat, no ho és entre models de societat. Vostès volen mantenir un sistema que crea atur, que crea pobresa i deixa les famílies sense cases, i a nosaltres ens sembla immoral, però també equivocat des del punt de vista econòmic, perquè pagar amb retard a les ONGs del quart sector o a les empreses concessionàries ens sembla inacceptable. I preferim revisar les normes, que és el que així se proposa. Revisem les normes i si no tenim diners per a pagar-ho tot puntualment, que no siguin els més dèbils els que se queden sense cobrar i que no siguin els més poderosos els primers en cobrar. Nosaltres volem alliberar uns diners que són i haurien de seguir sent públics,
aquest diferencial del que parlava la senyora Carreras, per poder pagar puntualment a les empreses que són les que serveixen a aquest Ajuntament, en el cas del que estem parlant, i que aquestes puguen salvar els llocs de treball i que les famílies que salven el lloc de treball puguen salvar la seva casa. El seu model ha fracassat, és misèria per a molts i guanys multimilionaris per a uns pocs, i el seu model permet que els bancs rescatats no donen crèdit i condemnen a les famílies a demanar crèdits al Banc d'Aliments. I nosaltres, en base al dret internacional, volem canviar el món. Deixem de regalar diners públics a aquells que estan en l'origen d'aquesta crisi i canviem les prioritats. Deixem de rescatar bancs, rescatem persones. Sí, señor Rondedeu. Señor Peris, ¿no? Señor Pérez Macián. Gracias, señor alcalde, señoras y señores concejales. El Grupo Municipal Popular votará en contra de su moción, señora Carreras. Antes de explicar por qué, le diré, señor Nomdedeu, que sorprende su discurso nuevo. Usted en campaña se hacía fotos con los de CIU y algo han tenido que ver los compañeros suyos de CIU con la banca. La Big Bank es la Big Bank y es la Big Bank la que tiene el dinero. Y dentro de su discurso, pues también podemos compartir el convencimiento de que no es que tengan que cobrar unos primeros, todos tienen que cobrar. Todos tienen que cobrar. Y a 31 de mayo, eso como aquel que dice hace 4 días, le informo de que en el Ayuntamiento de Castellón está al corriente con todos y cada uno de sus proveedores, a 31 de mayo. Por tanto, el discurso alarmista debe quedar deshinchado, debe quedar diluido con una circunstancia tan real como que es a 31 de mayo del presente año que el Ayuntamiento de Castellón tiene liquidadas sus deudas con los proveedores. Por tanto, se confirma una vez más lo que otras veces hemos explicado, de que no es un problema presupuestario, sino un problema coyuntural, una circunstancia coyuntural de liquidez. Señora Carreras, le anunciaba que el Grupo Popular votaremos en contra de su moción y de esta forma evitaremos que el Ayuntamiento de Castellón pueda llegar a hacer el ridículo ante la justicia española, la europea y la internacional o mundial. La suya es una moción panfleto que se sitúa o se ubica en el antisistema del que usted hace gala constantemente y que en modo alguno puede ser asumida desde la perspectiva real del mundo que nos ha tocado vivir. Esta moción solo puede redactarse desde la inmadurez política, desde una preadolescencia tardía en su caso y desde una visión utópica de la vida. Le ruego que abandone ya el maravilloso mundo Disney y se incorpore a la dura realidad de un mundo redondo que gira alrededor del sol sin que nada ni nadie lo pueda evitar. Gràcies, senyor alcalde. Li agraïsc al senyor Pérez Macián la informació que me donava la coneixia, perquè a diferència de l'anterior del senyor Torres, ixa era una informació pública i, per tant, la meva obligació de regidor coneixia la informació que vostès havien donat de que estàvem al dia de proveïdors a aquesta data. Ho veurem en qualsevol cas a mesura que vagin arribant els reconeixements de crèdit. Veurem si és exactament així. En qualsevol cas, és difícil de negar una evidència que jo he fet palesa moltes vegades en aquesta tribuna, i és que els proveïdors ens cobren més diners perquè saben que tarden en cobrar. Jo ho he reconegut des del primer moment, el que vostè deia. És veritat que tenim una disfunció entre els ingressos i les despeses, això és així. I li ho vaig dir en l'últim plenari, a més, a banda d'altres vegades, i li vaig recordar que vostès havien votat en contra d'una proposta nostra que pretenia resoldre parcialment això, perquè pretenia periodificar els ingressos de forma més adequada a les despeses, perquè si no tenim un problema de tresoreria. Tan gran és el problema de tresoreria que fa 4 dies vam aprovar un crèdit de 8 milions d'euros per a poder pagar aquestes factures de les que vostè parla. Per tant, de què estem parlant? Estem parlant de proveïdors que, com saben que les administracions, no només esta, i l'Ajuntament de Castelló no és la pitjor administració del món, però com saben que les administracions, i també esta, paguen amb retard i han de fer de financera del banc, de l'Ajuntament, doncs augmenten els preus. I això és una pràctica conegudíssima, i no poden dir que no perquè saben que és certa.
I d'un altre costat, per a pagar-ho tinc que demanar un crèdit que me costa un dineral en interessos. I això és una realitat, també. Gràcies a tot això hem arribat a tindre saldo zero que diu vostè. Ho veurem en els propers... Enhorabona, bé, està bé. No hauria de ser un mèrit pagar quan toca, No hauria de ser un mèrit. Quan toca no, pagar amb retard. No hauria de ser un mèrit, hauria de ser una obligació. De fet, és una obligació. De fet, hem estat incomplint l'obligació durant mesos i mesos i mesos, pagant més enllà dels dies que ens marca la llei. Però bé està que ens anem reatrapant i posant al dia. Està a la mar de bé. Nosaltres, en el seu moment, vam fer una proposta en positiu per a que això deixari de passar, vostès la van votar en contra, doncs bé, hauran trobat una altra solució per a poder estar al dia? Sí. Quina? Demanar 8 milions d'euros de crèdit a un banc i pagar interessos altíssims. Altíssims respecte als diners al preu al que els compra el banc, no respecte al mercat. Per tant, insistir, són dos models, el que vostè m'ha dit acredita, jo crec que d'una manera clara, un model determinat, que és el que vostès usen, perfecte, i nosaltres ne proposem un altre. Sobre l'al·lusió tan sobaeta en qui me faig fotos, si busquen hi ha una en Melania, la de Gran Hermano. Si ho busquen, posen un de Déu Melania, també ho trobarà. M'he fet fotografies amb molta gent, però no he compartit mai bancada en imputats, ni he fet els tresorers delictius senadors del meu partit. Señor Rondedeu, señor Pérez Macián. No, pues vamos a proceder a la votación de esta moción. ¿Votos a favor de esta moción? 12. ¿Votos en contra? 15. Queda rechazada. ¿Explicación? Veïns i veïnes. El Grupo Municipal Socialista ha admitido ese estirón de oreja con que se inicia esta moción por tomar en su momento una decisión dura, valiente en su momento, aunque no lo vamos a negar, tenía ciertos signos de justicia social. Aún así, han tenido ustedes nuestro voto favorable. No debemos olvidar que ha sido durante los periodos de mandato socialista cuando este país ha progresado mucho en políticas sociales y en libertades. La reforma constitucional realizada en su momento no tiene nada que ver con el negocio que están realizando los bancos a cuenta de los planes de ajustes en los ayuntamientos. Desde el Partido Socialista siempre hemos solicitado una clara definición de las competencias locales, acompañada de la adecuada y suficiente financiación que permita a los ayuntamientos desarrollar sus políticas públicas y prestación de servicios desde la cercanía próxima del ayuntamiento a nuestros vecinos y vecinas. El plan de ajuste es sobre todo intervencionista porque conlleva la tutela directa del Ministerio de Montoro sobre las políticas sociales de los ayuntamientos, resultado de una pésima administración económica realizada por el Partido Popular en el Ayuntamiento de Castellón. El mismo Montoro ya dijo en las Cortes que el tipo de interés aplicaría en los planes de ajuste a través de créditos ICO por debajo del 5%. Como todo el programa del PP que hemos estado viendo, nunca se cumple y todo se transforma. El resultado final, casi 49 millones a través de una línea del ICO, con las siguientes características: plazo de 10 años, con 2 años de carencia y amortización de principal, y un interés anual del 6,5%, muy por encima de lo prometido por Montoro y en sede parlamentaria. El negocio de los bancos está muy claro: piden al 1, cobran seguro al 6,5, que ha sido el interés real. ¿Para qué tienen que aventurarse con las empresas y los autónomos si ya tienen el negocio garantizado? Así no es de extrañar la restricción de crédito que tienen sometidas muchas empresas, pequeñas y grandes, con el visto bueno del Gobierno del Partido Popular. Por todo ello, también creemos que, aparte de estas medidas jurídicas, estaría bien otras medidas reivindicativas, de matiz totalmente político, que garanticen la viabilidad económica en estos tiempos de crisis de los ayuntamientos. Muchas gracias.